Gran esforç i mèrit és el que va aconseguir la Unió Esportiva Figueres en el seu enfrontament davant el Vic el passat diumenge a Vilatenim. Els d'Arnau Sala i Xavier Ponsí van aguantar com valents un partit que es va posar en contra després de l'expulsió per vermella directa de Micaló, al minut 37. El partit començava amb una bona jugada del Vic, una internada a la banda dreta de Povés, que després de fer una passada enrere, Marc Casas va rematar, que va acabar desviada a córner per Orenya, al minut 6. 3 minuts més tard, el Figueres responia amb un clar intent de Pedro del Campo, que després de recollir una passada d'esperó de Marc Mas, xutava al centre de la porteria i Buetas l'aturava amb facilitat. Posteriorment, en una falta llançada per Guillem Cornellà, el porter usonenc va haver d'enviar la pilota a córner, i en aquesta jugada d'estratègia, Roger Casas va fer caure Micaló. L'àrbitre va xiular penal, que va transformar Marc Mas i donava l'avantatge al conjunt local, resultat que ja no es mouria fins al final del minut 25. A partir d'aquí, en un anar i venir dels dos conjunts, el Figueres es quedava amb un home menys, després que el col·legiat decidís fer fora amb una vermella directa a Micaló en una falta sobre Alexis a la frontal. Amb 10 homes al camp, en comptes d'anar a menys, la Unió es va créixer i va plantar cara al Vic. Tots els intents de Solernou, Povés i Verdaguer, el Figueres es va mostrar impassible i va acabar emportant-se els 3 punts a la butxaca.